La missa de la Santa s'acaba d'acabar i ara és el torn de que surtin les relíquies i que la Liga li faci la reverència. Després, totes les figures tornaran cap a l'Ajuntament. I com ja sabeu molts, aquest any tenim 4 aniversaris i un d'ells és el del 250è aniversari de l'arribada de les relíquies de les Santes a Mataró, aquestes que ara mateix veurem sortir de Santa Maria. Fixeu-vos bé perquè el nostre presentador habitual, l'Albert, aquest any és portant de les relíquies. Moltes gràcies i aquesta tarda la passada. Adeu.